Jo t'acuse que mai no tingueu repòs en cap dels vostres dies i que en la mort us persegueixin les nostres memòries. T'acuse d'haver violentat amb les teues porques mans el meu cos encara tendre. T'acuse d'haver cegat la meua innocència, traït la meua confiança, amenaçar-me, inoculat la por, fins al moll dels ossos, fer-me sentir bruta i menyspreable. T'acuse d'haver-me volgut fer creure que els teus actes delirants i miserables eren desig compartit i atacar, embestir, agredir, destruir la meua voluntat. T'acuse de fer-me sentir culpable, tastar l'amargor de la vergonya, abatre les meues certeses, trontollar els ciments de la meua fortalesa fins quasi enderrocar-me. T'acuse del meu desequilibri vital, de la meua depressió intermitent, de la meua neurosi clínica, de les meues paranoies recurrents i fer-me tocar la bogeria amb la punta dels dits. T'acuse d'haver esguerrat la meva vida. T'acuse pels fills i filles que no he parit. Tu, que un dia fores el meu pare, t'expropie el títol, l'esmicole, el trepitge, el creme. No eres digne d'ell, no ets mon pare, no tinc pare. Si encara et queda decència humana, empassa't el verinós tas de la culpa i la vergonya, de la misèria i de la vilesa. A tu et correspon i no a mi. Jo, mentrestant, sobreviuré, intentaré sobreviure, aigües amunt del somni, tenaç com sempre, i ballaré, si és possible, la dansa de la vida.